Parlem ara dels mètodes de resolució d'aquestes equacions diferencials que hem presentat. En primer lloc, fixem-nos en les equacions diferencials homogènies. Aleshores, el que farem nosaltres sempre a partir d'aquest moment és intentar el que anomenem separació de variables. El que intentem és fer separar les equacions en derivades parcials en equacions diferencials ordinàries. Penseu que no tenim garantit que això es pugui fer, però ho intentarem. Aleshores, quan apliquem aquest mètode, les equacions a les que arribem són equacions diferencials ordinàries de segon ordre. I com el punt de partida eren equacions diferencials lineals, les equacions ordinàries a les que arribarem també seran lineals. Aleshores, i com són de segon ordre, cadascuna d'aquestes equacions diferencials ordinàries estaran subjectes a dues constants d'integració. Aleshores, el que sabem és que la solució física ha de complir uns certs requisits perquè sigui única. I aquestes condicions poden ser de dos tipus. O bé que siguin condicions inicials, on especifiquem el valor de la funció i la seva derivada en un punt. Això és el que passa normalment en el temps. És a dir, fixo en el temps, fixo posició i velocitat. Fixo variable i derivada. I l'altre poden ser el que anomenem normalment les condicions de contorn. És a dir, les condicions de contorn són dues condicions que s'apliquen simultàniament a dos punts de definició de les nostres funcions. I que normalment poden ser valors de la funció, valors de la derivada o una combinació arbitrària de les dues. Vals? Aleshores, tal com us diu aquí, és a dir, que pot ser que a vegades jo tingui unes solucions i aquestes condicions de contorn no inicials no es puguin complir. Aleshores, el problema no té una solució física acceptable. Hi ha un altre tipus de classificació que és el que podem dir en funció del nivell d'anàlisi. Per una banda, tenim un nivell d'anàlisi global, és a dir, en el fons busquem la solució en una regió d'extensió finita o infinita, és a dir, jo tinc una equació diferencial definida en una certa regió i aleshores busco de manera, per dir-ho d'una manera formal, sobretot aquella regió de definició, busco l'expressió analítica en termes d'una funció, d'aquestes, una funció de les que anomenarem una funció simple, aquesta funció que sigui la solució de l'equació diferencial en tot l'interval de definició. O, per altra banda, podem buscar una solució que no sigui global, sinó que sigui local, és a dir, que sigui una solució al voltant d'un punt. I això és el que farem en el que s'anomena el mètode de Frobenius, que és justament el que estudiarem a continuació. És a dir, hi ha equacions diferencials que no tenen com a solució una expressió analítica funcional en termes de funcions senzilles del tipus que estem acostumats. És a dir, per dir-ho d'una forma, són aquelles funcions senzilles que teniu definides en el teclat de la calculadora. Funcions trigonomètriques, hiperbòliques, logaritmes, exponencials, potencials i qualsevol combinació d'aquestes, per complicada que sigui, per nosaltres serà una funció simple. D'acord? Funcions simples són aquestes que tenim definides. I a més, hi ha una cosa que també és cert, és a dir, que qualsevol d'aquestes funcions simples, com jo conec la funció i puc calcular totes les seves derivades fins a qualsevol ordre, aquestes funcions simples són funcions a les quals jo puc associar un desenvolupament en sèrie de potències. Veurem que justament el fet de buscar una solució global és justament a l'inrevés, és a dir, buscar una solució a la qual jo suposo que té la forma d'una sèrie de potències. Però funció simple té una sèrie de potències, una sèrie de potències no té per què ser una funció simple. Pot ser una funció, diguem-ne, més complexa. D'acord? Deixem acabar amb això d'aquí. Per altra banda, les equacions diferencials, hem parlat de les equacions diferencials homogènies, les equacions diferencials poden no ser homogènies, i aquí en aquest curs, bàsicament, el que estudiarem és això que anomenem mètode de variació de les constants. Ho estudiarem per equacions diferencials ordinàries, i després us introduiré, no aquí, sinó que ho veurem més endavant en el curs, perquè entra de manera natural el que s'anomena funció de Green, o als físics ens agrada dir-li
propagador, com aquesta funció apareix de manera natural quan introduïm les transformades integrals, siguin les transformades de Fourier o siguin les transformades de Laplace. Tot això, repeteixo, és que nosaltres ho veurem directament en termes de transformades integrals. I després també, òbviament, hi ha mètodes numèrics, però això, diguem-ne, que no és l'objectiu d'aquesta assignatura. D'acord? Doncs ho deixem aquí i continuem.